Hora de fer balanç. Fa 2 anys que l'actual govern de la ciutat va arribar al poder i avui han volgut escenificar en un acte a l'Institut Ferran Casablanques que el Pacte de la Concòrdia segueix vigent. L'alcaldessa Farrés ha començat l'acte destacant que el govern no s'esperava la dificultat i la duresa d'aquests últims mesos, però s'ha mostrat orgullosa i satisfeta amb la resposta que han donat. És que la ciutat està en marxa, la ciutat funciona. És a dir, després de 2 anys i malgrat aquestes dificultats que us dèiem, la ciutat està molt millor que quan la vam agafar. I la ciutat està en funcionament. La maquinària municipal s'ha posat en marxa, el dia a dia comença a funcionar, de fet ja fa alguns mesos que ja funciona, tenim projectes a mig termini i hi ha projectes a llarg termini. Per tant, jo crec des d'aquest punt de vista doncs, que evidentment hem traçat el rumb de la ciutat dels propers 20 anys i hem posat en marxa Sabadell. Sens dubte, la pandèmia ha fet improvisar a totes les administracions, però tant PSC com Podem estan d'acord en que el seu únic objectiu ha sigut focalitzar esforços en les polítiques urgents i pal·liar les conseqüències de la Covid-19 tant a escala sanitària, social i econòmica. I nosaltres som un govern eficient perquè nosaltres tenim la capacitat de planificar, tenim la capacitat de pressupostar i, sobretot, també tenim la capacitat d'executar en terminis molt curts. El govern des del primer dia que treballa. El govern, durant la Covid, ha continuat treballant i és un exemple molt clar. Farrés ha volgut destacar que abans que s'acabi l'estiu s'adjudicaran 20 milions i mig d'euros a fer tot tipus d'obres per a la ciutat. Amb un pressupost fins ara mai vist es finançaran projectes com el Parc de les Aigües, el nou skatepark, la renovació d'afers i voreres i també del propi Ajuntament, d'entre d'altres. Per la seva banda, Morell ha volgut enfatitzar un altre objectiu important del govern, invertir en la ciutat. Es defineixen com un govern que parla amb tothom i que es preocupa per invertir a cada barri de la ciutat. Un govern també que ha pretès posar al centre de la política de la ciutat, acostant-se als veïns i veïnes, fent polítiques d'habitatge, millorant en matèria de seguretat i igualtat, fent de Sabadell una ciutat verda, neta i sostenible i posant al centre de l'agenda política els col·lectius vulnerables, d'entre d'altres. Estem fent política a Sabadell perquè el que ens motiva és fer política a Sabadell. Per tant, ni a la Generalitat, ni a l'Estat, ni a Europa, a Sabadell. I no utilitzem això com a plataforma per arribar al lloc més. I per tant, això ens dona tota la tranquil·litat per poder-nos dedicar al que de veritat ens agrada, no? Que és aquest dia a dia, que per nosaltres té molt valor, que potser per altres són coses que no tenen gran transcendència política, però que per mi i per nosaltres la tenen moltíssim, perquè vol dir millorar la vida de la gent. I aquí sí que veus com millores de veritat la vida de la gent, no amb altres intangibles. En aquesta línia, Morell destacava també que des del govern s'han volgut centrar no només en l'urbanisme, sinó també en fer una inversió comunitària, en ampliar la cohesió social de la ciutat i millorar la convivència entre els sabadellencs i sabadellenques. Per fer-ho, han impulsat projectes com La Porta i han treballat amb moltes entitats d'arreu de la ciutat amb el mateix objectiu comú. En definitiva, Marta Farrés i Marta Morell han volgut agrair la feina feta pels dos partits en aquests 2 anys de govern i han fet un repàs de totes les polítiques que han permès, segons les dues polítiques, tornar a situar la ciutat com a capital no només de la comarca, sinó també del país.